Avui parlarem de Docker. Docker és una tecnologia nova, és una tecnologia que ara mateix està molt de moda entre els desenvolupadors i consisteix en contenidors virtuals. Estem acostumats a fer simulacions en màquines virtuals que simulen una màquina, però de vegades és una mica, diríem, engorrós haver de fer una instal·lació d'una màquina només per provar un programa. Llavors Docker el que fa és, en lloc de simular una màquina sencera, només fem un contenidor on es simula el programa que volem provar i totes les seves dependències. Per exemple, en aquest cas anirem a provar un WordPress. Si recordeu, WordPress necessita també una base de dades MySQL, necessita un servidor Apache, necessita un PHP. Bueno, doncs Docker el que fa és, si instal·les WordPress, en un contenidor, en una caixa, instal·la la versió de MySQL que necessita, la versió de PHP que necessita i la versió d'Apache que necessita i la informació de tots els arxius de WordPress. I amb això fa, torno a dir, una caixa tancada, que al final tindrà la seva pròpia IP i funcionarà de manera autònoma, com si fos una màquina treballant, però d'una manera molt més lleugera i, diríem, molt més senzilla. Val? Veurem que Docker és molt actual, ho fan servir molt els desenvolupadors i és fàcil d'instal·lar, és ràpid i pesa molt poc, amb la qual podrem tenir una màquina no molt potent treballant-lo. Molt bé, llavors anirem a la seva pàgina oficial i ens encarregarem de primer d'instal·lar-ho. Aquesta és la pàgina de Docker Docs, de documentació. Llavors anem triant Get Docker, anem a la Community Edition, la gratuïta, busquem Linux i dins Linux anem a Ubuntu. Aquí ens dedicarem primer, mirarem els requisits, a veure si la màquina els acompleix. En aquest cas tenim Ubuntu 18.04, per tant sí que es pot instal·lar. I llavors ara anirem a Install Community Edition i ho farem fent servir el repositori. Val? Ho farem de la manera, jo crec que més senzilla. D'acord? Llavors ara anirem agafant les diferents comandes, directament copiarem i enganxarem. Molt bé, primer de tot farem un sudo apt update per actualitzar tots els repositoris. Vinga, ja està. Doncs ara instal·larem alguns programes que necessita Docker per funcionar. Llavors igual, seleccionem, copiem, enganxem i executem. Molt bé. Doncs a continuació, per poder afegir el repositori de Docker, primer necessitem descarregar la seva clau, la seva key. Llavors igual. Ja hem copiat, hem enganxat i ara afegirem els repositoris i triarem AMD64, que és el nostre processador. Llavors copiarem tot tal com està. Molt bé. I doncs, una vegada que ja estarà instal·lat, l'única cosa que faltarà és tornar a actualitzar repositoris i ja instal·lar el Docker. Aquest procés està força accelerat. Realment, en temps real, és una estoneta. És només tenir paciència, però ja veieu que és només copiar 4 comandes que hi ha a la pàgina web de Docker. I una vegada que està, anirem una mica més a baix a la pàgina i trobarem que tenim per provar, per verificar, podem arrencar el contenidor Hello World. Llavors copiem i enganxem directament i així veurem si funciona. Primera cosa que fa Docker quan troba que no té la informació és descarregar el contenidor, el descarrega, l'executa i aquí tenim Hello World. Per tant, ho hem fet bé, ja podem continuar per instal·lar WordPress. A continuació, instal·larem WordPress per a Docker. Hem trobat aquesta pàgina web docs.docker.com/compose/wordpress on veureu que està la instal·lació molt senzilla. Primera cosa que ens demana és tenir instal·lat Compose. Compose, ara ho veurem, Compose és un altre programa que va sobre el Docker i ens permet fer instal·lacions una mica més complexes. La instal·lació és molt senzilla. Triem Linux, copiem aquesta comanda, l'enganxem en el terminal.
Si no teniu curl instal·lat, doncs ja sabeu, sudo apt install curl, val? I ara, una vegada ja està fet, copiem la segona comanda i ja estarà. Per a fer la comprovació, podem provar a sudo compose -versió i ja veieu que ja està instal·lat amb la versió 1.24.0. Llavors, una vegada que ja està, el que es fa, fixeu-vos, és fer un superarxiu amb totes les ordres que haurà de fer. És molt senzill. L'única cosa que fem és descarregar un contenidor per a la base de dades de MySQL, on aquí li definim el password, base de dades, user i password, i aquí on descarreguem i instal·lem el WordPress i a més el connectem, veieu? El connectem amb DB, amb el contenidor anterior. I també definim el user, el password i el name. Molt bé. Doncs farem això. Copiarem tota aquesta informació i farem un nou arxiu de text enganxant la informació. Tota aquesta informació, fixeu-vos que s'ha de guardar amb el nom docker-compose.yml. Doncs ho fem així. docker-compose.yml. I perquè quedi una mica més elegant, ho guardarem en una carpeta nova que es dirà Docker WordPress. Ho guardem aquí i ja estaria. Molt bé, doncs ara només hauríem d'anar al terminal i ens assegurem que aquí tenim l'arxiu dockercompose.yml, que aquí el tenim, i només, fixeu-vos, hem de fer-li l'ordre docker-compose app-d. I aquí ho tenim. Fixeu-vos que, com no té MySQL, ho està descarregant. Bueno, doncs fixeu-vos que ja tenim DB i WordPress preparats. La següent pregunta seria, ara, de quina manera puc enganxar? Anem a provar si jo faig sudo docker ps, puc veure quins contenidors tinc aixecats. Fixeu-vos que tinc, faig una mica més gran si voleu. Tinc el de WordPress i el de MySQL, i a més, fixeu-vos que aquí li estem dient que tinc el contenidor de WordPress del port 80 del contenidor connectat al port 8000 del meu navegador. Això vol dir que si jo aquí fico localhost 2.8000, com estan connectats al port 8000 de la màquina amb el port 80 del contenidor, directament podré veure el WordPress. I efectivament aquí el tenim. Ara només trio l'idioma. I títol del web, doncs prova, usuari, doncs user que sigui, la contrasenya la copiem, adreça la que sigui, admin, i instal·lar WordPress. I com podeu veure,
tinc una instal·lació de WordPress feta rapidíssimament. Aquí la teniu, val? Puc aixecar aquesta, si no funciona, tornar-la a tirar enrere, tornar-la a aixecar. Puc fer moltíssimes coses de manera super ràpida, val? I super professional. Doncs això és tot. Salutacions a tots.